Payapupas cumple 25 años este 2025, entonces estamos haciendo 25 vídeos. Toma 4. Fue un flechazo, un amor a primera vista. Mira, me ha quedado esta. I m'hauria de preguntar. Sense saber com, al cap de 5 minuts estava tothom rient. Hi havia un dels nens que deia, però me duele, i diu, pues ríete por dentro. Tata, passa això i l'humor és l'únic que te salva. Oh sol que estàs allà dalt. Per mi, Pallapupes és... Imprescindibles. Aquesta m'ho havia preparat, perquè no és fàcil. Un amic, un camí. Valentia i innovació. No, jo vull felicitar Pallapupes. Ai, sí. Gràcies per aquests 25 i per 25 més. I t'us estimem Que us moltíssim. estimem molt i que... I que la sigueu liant molt parlant.